Sí, primer de tot, permeti'm una correcció, senyora Vega, perquè ha parlat d'una petita fuga de vots de Junts a Aliança. Que hi haurà fuga de ben segur, que serà petita, ho dubto. I que només afecti a Junts, també ho dubto. També els acabarà afectant a vostès. Perquè tard o d'hora tothom que s'estimi aquest país acabarà convergint en el projecte d'Aliança Catalana i batallant al nostre costat per l'estat català lliure, occidental, segur i pròsper que ens mereixem. Per tant, faria bé, en comptes de treure pit i d'escometre els diputats de Junts, de mirar de tapar els forats de casa seu, perquè la cosa no pinta bé. Proposen modificar una llei del 2007 que 17-18 anys després de la seva entrada en vigor s'ha vist superada per la realitat demogràfica que els seus governs, juntament amb els posteriors, han contribuït a gestar. Com és que en tots aquests anys no han parlat dels allaus immigratoris i de les conseqüències negatives que generen a tots nivells, també en habitatge? No existia Aliança Catalana i no en tenien cap necessitat? Doncs Catalunya sí que ho necessitava, però vostès van prioritzar els interessos partidistes i electorals i van obviar les necessitats i conveniències del nostre poble. Avui topen amb la crua realitat. La situació actual d'emergència no es resol criminalitzant els propietaris ni reformulant per enèsima vegada el marc jurídic en el fallit intent de contentar llogaters i propietaris a parts iguals i encara menys es resol contractant inspectors que vagin a fer el tafaner a casa dels altres com proposa l'extrema esquerra. Els lloguers de temporada i d'habitacions són alternatives necessàries en un mercat cada cop més dens i massificat. Amb regulacions excessivament estrictes com les que proposen, contribuiran a generar desconfiança. I el que cal és, precisament, aportar garanties i seguretat jurídica als propietaris, assegurar procediments judicials ràpids i efectius per revertir ocupacions i impagaments de lloguer. Calen accions contundents contra els qui deixen l'habitatge destrossat, ocasionant greus despeses als propietaris. S'hi fixen que uns i altres han fracassat a l'hora d'implementar polítiques d'habitatge? Saben per què? Perquè cap de vostès ha partit de l'obvietat que el problema real no és la manca de pisos, sinó el creixement poblacional desproporcionat. Què és més fàcil, factible, econòmic i beneficiós pels catalans? Fer 50.000 pisos nous de titularitat pública cada 4 anys? O fer complir la llei d'estrangeria i erradicar la immigració il·legal? Perquè en comptes d'anar directament a l'arrel del problema, s'han dedicat a fer nyaps de ciment. Quant formigó més hem de gastar abans no reconeguin l'origen d'aquest mal endèmic? Quantes modificacions de llei més haurem d'aprovar abans no admetin que vostès també són part activa d'aquest problema? Durarà gaire més, la broma? Salvem Catalunya.